Què tal? Benvinguts al MAC TV. Avui al MAC TV us volem portar dues persones que us podeu trobar a Platja d'Aro en el moment que vulgueu i que es posaran al vostre servei, perquè ells són taxistes. Què tal? Benvinguts. Hola, bona tarda. Bona tarda a tothom. Estarà amb nosaltres el Valerio Romero, que és el president de l'agrupació de taxistes autònoms o de Platja d'Aro. Sí, senyor. Que sí? I el Juan Roberto Quiles, que també és taxista. Què tal? Hola, benvinguts. Molt bé. Pues avui parlarem de taxi. Quantes vegades us han dit, si és que us han dit alguna vegada, taxi, siga ese cotxe? Home, ens ho hem trobat més d'un cop. En sèrio? Sí? Ha hagut de sí. perseguir un cotxe, sí? Sí, ves darrere d'aquest, o a vegades compartint destí amb un altre company, i mira, ves darrere d'aquest, no et diuen adreça, ves darrere d'aquest, o mira, a vegades venen a sol·licitar el taxi amb algun vehicle, vine darrere nostre, aparquen o darrere d'una moto i després encotxem en un altre puesto i cap problema. No és tan difícil de trobar. Trevi, brigada policial, siga ese coche negro. El coche, siga ese coche. A ver, Estefanía, el retrovisor. Señaliza e incorpórate al tráfico. Juan Roberto, un taxista es molt més que un conductor, ¿no? Sois mucho más que un conductor, porque podéis hacer de ambulancia, podéis hacer de psicólogo, podéis hacer de transporte urgente, de guía turístico, ¿no? Por supuesto. Y recuerdo, pues, durante el pasado COVID, que hemos recientemente pasado en toda la zona, pues éramos prácticamente los pocos vehículos que iban circulando por las calles, aparte de la policía y de los autorizados. La imatge que teniu el taxista s'associa a una sèrie d'arquetipos que potser no són reals. O potser a Barcelona sí i aquí no, i és el que m'agradaria esbrinar amb vosaltres. Quan parlem d'un taxista a Barcelona, ens imaginem un professional, evidentment, que amb el seu cotxe, escoltant la COPE, molt típic, la COPE s'associa molt a taxistes, les tertúlies, opinant molt i parlant molt. Hi ha molta diferència, vosaltres que suposo que haureu agafat algun taxi a Barcelona, del taxista barceloní de la gran ciutat, del taxista empordanès? Jo penso que sí. Sí? Jo penso que n'hi ha diferència entre el taxista de ciutat i el taxista de pobles més petits. I de pobles de turisme també n'hi ha molta diferència, perquè nosaltres tenim un turisme que se dona en una època de l'any i el resto de l'any és un treball molt més laxo, no? A Barcelona és un treball 100% diari. I llavors és un treball més de personal, de persones d'aquí, del país, mentre que aquí també treballem molt amb gent estrangera, que és complicat entendre's moltes vegades amb ells, però bueno, ja ho intentem, ja. Jo penso que això hi ha hagut un canvi molt gran, generacional, en què pots trobar gent jove, gent que parla diferents idiomes, gent que té altres coneixements, i penso que... O sigui, això ja és de les pel·lícules del Torrente. Correcte, jo penso que això de dir, enquadrar el taxista en un tipus de persona, jo crec que això ja és molt de temps enrere. Jo crec que n'hi ha molt diferents tipus de persona, cadascú amb les seves característiques, però jo penso que això ja d'un tipus de gent, un tipus de taxista, això ja està molt passat. També és cert que vamos evolucionando. Claro, con esto me decís que no escuchéis la COPE, ¿eh? Bueno, jo... No és en la ràdio. Particularment jo no. És veritat que jo no. Era una broma, pero sí es cierto que hay una especie de arquetipo pues, que siempre te hace imaginar al taxista de esta forma. También es cierto que el arquetipo del taxista urbano de Barcelona y el taxista de esta zona más turística seguramente es también muy distinto, incluso desde el punto de vista de nosotros como usuarios. Clar, hi ha una cosa que suposo que tenen els de Barcelona. Per exemple, agafen gent famosa, no? Deu ser una sorpresa contínua. Un taxista de Barcelona, cada passatger doncs, és una sorpresa. En el vostre cas també és així? Hi ha sorpreses contínues? Pues sí, aquí a vegades també te trobes amb personatges. Sí. I la veritat és que te sorprèn, clar. Clar, perquè l'usuari del taxi de Barcelona, i dic Barcelona perquè és la ciutat que tots tenim en ment quan anem a Barcelona i agafem un taxi, és un usuari moltes vegades que treballa a Barcelona, que és usuari de la ciutat de Barcelona. Jo que he viscut molt de temps a Barcelona, doncs el taxi era una eina per moure't més enllà del transport públic. Però clar, l'usuari de l'Empordà, imagino, no és un resident a l'Empordà, o sí? Com és el perfil de l'usuari de taxi, en aquest cas a Platja d'Aro? Home, de tot.
Més aviat des de fora. Sí. Més aviat des de I fora. el volum més gran de feina, lògicament, és, com comentava el company, és l'estranger, el turista, la persona que viatja sense cotxe. Sobretot nosaltres també treballem molt a l'oci nocturn, que és quan la gent deixa el cotxe per prendre una copeta, 2 copetes o 3, però després també tenim un públic que coneixem tots, que és l'usuari del poble, que sobretot és gent gran, sobretot és gent que potser utilitza el taxi perquè no té vehicle i ha d'anar a comprar o tal. Penso que els que són d'aquí del poble es coneixem tots i aquesta comunitat sí que existeix, l'usuari del taxi de sempre, ¿no? Com aquell que diu. Hablábamos de arquetipos, pero sí que es cierto que uno de los arquetipos, no sé si encara es dona o no, és el fet de xerrar amb el passatger. És a dir, la conversa que s'estableix entre el taxista i la persona que està viatjant. Hi ha un protocol de qui comença a parlar? Comença el taxista, comença el passatger? No hay ningún protocolo. No hay reglas. Bueno, una regla no escrita. No. ¿Estáis en silencio hasta que el pasajero dice, hace buen día? Pues es que depende mucho. A veces empiezas tú, a veces empieza el pasajero, a veces o casi los dos a la vez, en ocasiones. Pero no hay una regla. Es algo muy... Espontani, molt espontani. ¿A qué número exactamente? Déjeme en el hotel, ya me las arreglo yo allí. ¿Qué le pasa? ¿Nunca ha visto a una mujer desnuda? Hi ha un estudi que diu que les persones s'esplaien molt amb els taxistes per 2 motius fonamentals. A veure si els nostres convidats estan d'acord. Una, perquè pensen que aquella persona, aquell taxista, no el tornarà a veure. Per tant, tot el que jo li expliqui allà quedarà i no s'ha gravat, evidentment. I l'altra, molt curiosa, perquè el taxista està d'esquena, no li veuen la cara, i per tant, d'esquena es poden dir. Creieu que poden ser 2 motius? És un estudi, no m'ho acabo d'inventar. És un estudi al respecte que parla de que per això la gent us parla tant i us explica tants secrets, confidències, etcétera, ¿no? Yo creo que no. Yo creo que hay una transmisión directa, porque tenemos el espejo que vamos miramos los ojos, vamos mirando los ojos. Correcto. Y sinceramente yo creo que hay una comunicación muy sui generis. Pues entonces nos quedamos con el primero de los puntos. Quizá como nos van a volver a ver, os puedo contar que soy infiel o que mi mujer me engaña o yo la engaño, porque pienso, no importa que se lo cuentes a alguien, ¿no? Pues probablemente tienen confianza o inspiramos confianza. Muchas veces es esto, inspiramos una confianza que somos, yo creo que a veces he pensado que somos como los curas, en el confessionari. Claro. Jo sempre ho he pensat i sempre a vegades ho comento amb la gent de que el taxi és un espai lliure i a més és un espai, com el meu company diu, és un confessionari. Del que parlis aquí, no pateixis que no sortirà d'aquí. ¿El del puente ha llamado a un taxi? Voy a ponerle fin a todo. ¿Por qué? No es asunto suyo. Ha pedido un taxi, así que es asunto mío. I llavors a vegades la gent li dona aquesta confiança És una labor que potser segurament ell mateix pensa que no el tornarà a veure aquesta persona. Però jo m'agrada dir-ho, és un espai lliure, xerra del que vulguis i d'aquí no sortirà, o sigui que... Almenys a mi m'agrada donar aquesta confiança de que la gent no et talli, podem parlar de tot. Imagino que l'has sentit de tots colors, no? Perquè, clar, arriba gent que comença a despotricar absolutament de tot. D'esquerra, de dreta, de política, de ciència... En anglès, en alemany i en russo. Sí. Que problemes tens per entendre'l, perquè moltes vegades no el pots entendre, clar. Penses que ho has sentit tot, a vegades, però sempre hi ha un argument nou. Sempre n'hi ha... Sí, això del taxi és entretingut, sí que és veritat. Avui hem visitat el plató de MAC-TV amb Valerio i en Juan Roberto, però hi havia més companys, evidentment no podien venir tots, perquè en aquests moments algú ha d'estar a la parada esperant per si algú de vosaltres o nosaltres demana un taxi, però hi ha algunes persones que han volgut participar a través de vídeo. Per exemple, una de les noies... Teniu una noia dintre del grup de taxistes a Platja d'Aro, no? Tenim una companya que penso que està molt bé, perquè és una part important, no? Que demostra cada dia també que és una feina també que ho poden fer. Aquí a la província també n'hi ha més d'una. En el nostre cas, en la nostra agrupació només està la Laura, però bueno, és un punt a favor per humanitzar, no? Per dir que tant ho podem fer homes com ho poden fer dones i que és una feina, doncs, un servei públic. Antiguamente era un servicio como muchas otras profesiones en el que solo encontrabas hombres
y ahora, pues poco a poco, supongo que la cosa tiene que ir normalizándose, ¿no? Juan Roberto, tú que has sido compañero de profesión, porque te has dedicado también al mundo de la radio, Sí. y por tanto has sido más hábil en estos aspectos, te has dedicado también a presentarnos, ¿no? A acercar el micrófono He e incluso intentado, la cámara, ¿verdad? llevaba mucho tiempo sin practicarse, però sí, l'he Pues vamos a intentado. ver, anem a veure una petita presentació d'algun dels components de la parada, perquè, mira, si us apropeu a la parada de taxis, doncs també sapigueu amb qui esteu parlant. I en aquest cas veiem la presentació que ens fa la Laura Pedrosa de la seva pròpia actuació com a taxista de l'equip de Platja d'Aro. Aquesta és la Laura. Us consta que hi ha més dones taxistes a l'Empordà? Sí, inclús al poble dels costats de Palamós, Sant Antoni, treballen noies a això del taxi, i a Sant Feliu em sembla que ara mateix no en tinc cap... Sí, també a Sant Feliu n'hi ha la noia que treballava amb l'Àngel. Sí que és veritat, o sigui que estem parlant de que ara mateix, en tots els poblets aquests que formen aquesta part d'aquí, la regió de l'Aro, o la Vall d'Aro, n'hi ha noies treballant a tots els pobles, sí que és veritat. Quin requisit té ser taxista? És a dir, per exemple, hi ha llocs d'Espanya on has de fer un examen especial respecte a conèixer els carrers de la ciutat. En aquest cas us fan alguna mena d'examen? Idiomes, coneixements turístics? Fins ara era tindre el BTP. Què és el BTP? El BTP és una habilitació que podies fer amb el carnet que tens, i llavors abans, molt temps abans, sí que tenies que tindre el carnet de camions, per dir alguna cosa, el bàsic. Però ara últimament era el BTQ i ara ja no sé si... Ara ja no és un requisit. Ara mateix, tenir el carnet de conduir... Realment sí que s'ha de presentar una documentació, em sembla que un certificat de penals, per exemple, i paciència. I s'ha de tenir paciència. Y acercarse, comprar una licencia y Correcto, dedicarse. o sea, adquirir una licencia para poder trabajar como taxista. Prácticamente eso es lo que hay como máximo. Requisitos. No hay nada, ningún otro requisito. Valerio, parlàvem de les coses positives que té ser taxista, i sobretot a l'Empordà, doncs que coneixes molta gent, que parles amb molta gent, que vas a indrets que ni tu mateix imagino que coneixies, i que el passatget diu, anem cap allà, i dius, no sabia ni que hi havia aquest indret. Però també deu haver una part no tan positiva, perquè es parla aquests dies de que els taxistes estan reivindicant mesures de seguretat. En aquest aspecte, com esteu vosaltres versus altres companys, per exemple, de Barcelona? Esteu segurs? Imagino que és el que parlaven abans, no? Que no és el mateix fer el taxi en una ciutat com és Barcelona, com és un poble que inclús a vegades la gent estrangera inclús ja les coneixes d'altres temporades. Sí que és veritat que és com tot, no?, amb això del taxi, del blanc al negre i tots els colors pel mig, no? Perquè, per exemple, sí que és veritat que algun servei arribes a passar por, o te trobes tot tipus de gent que és... I què feu en aquest cas, quan teniu por, quan detecteu que potser el que està entrant al taxi no és molt de refiar? Li podeu dir no gràcies, surti del cotxe? En un moment donat, si te veus la teva integritat o ho veus molt clar, sí que tens la llibertat com a propietari o tal d'intentar no... Perquè ja, si ho veus molt clar, no aniràs, no te ficaràs tu sol al pou, no? Però a vegades doncs, n'hi ha situacions que no sempre dic, perquè a vegades tot és sensacions, tot són... Inclús a vegades és això de que estàs qualificant una persona pel seu aspecte físic i ens estem equivocant. O sigui que és tot una situació... Pero a veces lo analizas no por el aspecto físico, a veces lo analizas porque lo que estás oyendo no te gusta. Claro. Y cuando lo que estás oyendo no te gusta, entonces lo que haces es aplicar un poco las técnicas psicológicas de intentar hacerte amigo del señor que llevas atrás y de intentar comprender sus problemas en más medida, digamos, de lo que lo harías con una persona normal. No intentar comprenderlo, sino intentar que él se evada de los pensamientos que tú crees que él pueda tener. ¿La noche es más peligrosa en este aspecto cuando llega la noche? Por supuesto. ¿Llegáis a temer que llegue la noche o la afrontáis como una jornada, parte de la jornada? De hecho, hay dos cuestiones. Allí hay compañeros que normalmente trabajan la noche y compañeros que normalmente trabajan el día. Y en ocasiones compañeros que trabajan ambas cosas. O sea que uno también puede decidir si va de noche o va de día. Todo tiene sus ventajas y sus desventajas.
también por la noche se cobra normalmente más dinero, se hacen más carreras, es más caro, porque normalmente el tiempo nocturno es una tarificación diferente, más elevada. Claro. Pero, claro, tiene este pequeño inconveniente, porque la gente sale de los locales de ocio pues no en las condiciones debidas en muchas ocasiones. Pero por otra parte, sois nuestra ventaja cuando vamos por la noche un sábado, ¿verdad? Tomamos una copa de más y sabemos que gracias a Dios hay un taxi que va a venir a rescatarnos, ¿no? Correcto. El problema viene cuando se produce un exceso, ¿no?, por parte del pasajero, ¿no? Exacto, normalmente suele ser el exceso por parte del pasajero, porque nosotros solemos dar un plus de seguridad. Muchos padres vienen y dejan a la cría porque va a venir y la va a llevar un taxi. Correcto. No la dejarían si tuviera que venir en autostop o si tuviera... Es un plus de seguridad el que nosotros damos, pero claro, evidentemente nosotros, con según qué pasajeros y cómo vienen esos pasajeros, pues también evidentemente estamos un poquito en el aire, porque una vez que sales de la parada estás por ahí. Hi intrusisme en esta professió? Com a mínim dintre d'aquesta zona? Us trobeu amb gent que fa viatges o serveis no sent taxista? Això es produeix? Ja no parlo d'Uber i Cabify, que ara en parlarem de... Bueno, eso no sería intrusismo. Bueno, sí, pero seria competència más o menos desleal. Legal o desleal. Sí, quan parlem d'intrusisme parlem de gent que no té cap llicència ni paga res d'impostos. Pirates absolutos. N'hi ha pirates? Molts. Sí? Sí. La costa sí que és veritat que és un curt temps durant l'any, però la costa mou molta gent i és un negoci a explotar. I com actuen, els pirates? I com a tot, no? Com a tot és la manera de fer-ho bé, legalment, i la manera d'aprofitar-se d'una altra manera, no? Clar, no els trobem a la parada, evidentment, no s'hi posen amb vosaltres a la No. parada. Han arribat a posar-se a la parada, han arribat. Déu-n'hi-do. Lògicament, imagino que tenen les seves maneres, els seus contactes. Jo, per exemple, durant la meva vida de taxista ens hem trobat molt tipus de situacions, inclús, no vull dir que sigui la pràctica habitual, però es pot tenir en contacte a una recepció, fins i tot a una recepció d'un hotel, que un client demani un servei o necessiti un transport i aquest senyor, doncs... D'alguna forma prioritzi el pirata, perquè en aquest treu cas. un rendiment o per el que sigui, o sigui que n'hi ha moltes maneres, inclús s'anuncien a internet, imagino que poden treballar a un preu més inferior, perquè també hem de pensar sempre que a vegades dius, n'hi ha un preu, no? Però és com qualsevol negoci legal, tu has de pagar una llicència, has de pagar un seguro més elevat, has de pagar uns autònoms, i és diferent que la persona que agafa un cotxe i vinga, no? Això sí, també ha d'entendre la gent la diferència de seguretat o la diferència de... No sé, en muchas ocasiones los mismos clientes son los que llaman a la policía, que se les ha acercado un señor con un coche y les ha dicho que los llevaba. Claro, no les ha inspirado confianza en muchas ocasiones y ellos mismos llaman a la patrulla, a la policía. Claro, tú distinguías entre el intrusismo, que son estos casos, efectivamente, de gente que tiene un coche y se dedica a unas horas, y otra cosa es, por ejemplo, plataformas como Uber o Cabify, que están siendo un éxito en todo el mundo, que con los problemas más o menos que todos conocemos, por ejemplo, en Barcelona. ¿Creéis que esas plataformas van a llegar algún día a nuestro territorio? Claro, pero es que hay un error de base, y es de que estos vehículos son VTCs. Que es una licencia diferente y son licencias otorgadas para hacer un trabajo que no es el que nosotros estamos haciendo. Nosotros somos taxis. Y esto lo que estamos hablando... ¿Qué diferencia para nuestros espectadores hay entre una licencia VTC y una licencia de taxi? Muy clara, muy clara. El taxi puede coger cualquier viajero en cualquier lugar de la calle, en la parada, en cualquier sitio, puede coger algún viajero, a una persona o un grupo. La VTC tiene que venir con un contrato que puede pasarse por internet, por WhatsApp, pero tiene que venir con un contrato hecho. No puede parar directamente en la calle a los clientes, no puede coger en la calle. Entonces, esta es básicamente la diferencia que hay entre unos y otros. Por ahora no han llegado, no os consta que estén operando en estas... Llegan, pero lo que ocurre es que, fíjate en una cosa, las VTCs no les interesa tanto el negocio de la costa, les interesa cuando es verano y cuando hay aeropuertos y cuando hay viajes jugositos. Porque ellos vienen y hacen estos viajes, pero no vendrán a hacer el abuelo para llevarlo al CAP, la yaya que tiene que ir a casa de la sobrina. Claro, cortos trayectos que apenas... Sí, eso no les interesa. Entonces, para eso está el taxi. No les interesa tanto, vienen en verano. En verano, cuando hay que hacer aeropuertos, entonces sí. Valerio, una pregunta d'aquelles amb picardia.
Mira. Quan esteu fent la cua als taxistes, perquè clar, passem per la parada, veiem 8-10 taxis aquí, a tot arreu, no? I dius, bueno, fins que li toqui aquell, i us toca, i diu, com diu el Juan Roberto, és la persona gran que diu, porti'm el servei de metge que està aquí al costat, deu fer molta ràbia, no? Pues te toca. És el que toca, no? Tornem a el que parlem, depèn de... Jo m'abaso en aquesta idea que t'he plantejat al principi. Cada taxista és un món. Clar. Igual que cada passatger que puja. Jo, per exemple, no tinc cap problema. I realment ho entenc així, d'aquesta manera. O sigui, realment, quan acaba l'any i pots fer uns números de com ha anat el teu taxi, segurament el 70 o el 75% dels meus ingressos haurà sigut les senyores que van al metge, el que va a comprar, el que puja al càmping que va aquí al costat o el que baixa amb el nen al cine. O sigui, a tots ens agrada fer viatges llargs, però realment a mi no em molesta. Realment jo penso que qualsevol servei és bo. Qualsevol persona que puja un taxi, vagi lluny o vagi a prop, jo considero que, per mi, ho entenc d'aquesta manera. Tu ets el president de l'agrupació, en aquest cas de taxistes de Platja d'Aro. El fet d'estar agrupats us dona una sèrie d'avantatges? Per què esteu agrupats? Correcte, estem agrupats perquè hem tingut la sort que hem fet un grup que ens portem molt bé. A una parada de taxi sempre n'hi ha algunes cosetes. Hombre, hubo en sus tiempos sus disputas. Sempre n'hi ha alguna... Llegó a haber dos asociaciones del taxi en Playa de Aro. Llegó a haber con emisora, las dos. Pero bueno, todo después se unificó. Es difícil llegar a acuerdos, pero se intenta por el bien de todos, ¿no? Porque si todos vamos bien y no hay guerras, pues salimos ganando. Perquè l'avantatge és això, no? Que us poden trucar i, per tant, tenir un servei que desvia la trucada, no? Gràcies a treballar d'aquesta manera, doncs considero que els taxis de Platja d'Aro o els taxistes de Platja d'Aro hem aconseguit a poder... perquè ja el taxi és una feina que te demana molts dies, te demana moltes hores, i penso que d'aquesta manera hem aconseguit que no hagis de dependre d'un telèfon mòbil o no hagis d'estar sempre pendent de que te truquin a tu, sinó que la nostra feina és que no falti el servei de taxi a Platja d'Aro i que la feina és de tots, per dir-ho d'alguna manera, i ens hem donat compte que podem viure tots i a part d'això, l'avantatge pel visitant o l'avantatge per la persona de Platja d'Aro és que només n'hi ha un telèfon. I em sembla que aquest telèfon té 25-30 anys, potser. Sí, molts anys, sí. I jo penso que és un avantatge molt gran que la gent no tingui 1.000 telèfons per trucar a un taxi, sinó que tot estigui unificat amb un telèfon, que precisament és el que estem veient en aquests moments. I disposem de 18 cotxes treballant junts i podem arribar abans sempre que una persona que treballi per al seu compte. Presentarnos a otro de los compañeros que tenéis en la parada, otro de los vídeos que nos habéis traído. Bueno, pues... el más veterano, por ejemplo, de los taxistas, ¿no? El más veterano, sí, Pedrito. Bueno, sí, dels més veterans, dels més grans, sí. Carismático, imagino, ¿no? Fruto de la edad también y por la sonrisa que habéis. No, la sonrisa también porque le va mucho la marcha, es cubano y lo lleva en la sangre. Pues vamos a ver la presentación de Pedrito, el taxista más veterano en estos momentos de la flota de Platja d'Aro. Cubano, o sea que hace mucho tiempo que Pedrito apostó por el oficio del taxi y esta zona, ¿no? Es más antiguo que yo. Sí, sí. Es más antiguo que yo. Sí, sí. Una actitud que ojalá se viera más. Quiero pensar que en la parada también es bueno tener buen compañerismo entre vosotros, ¿no? Y que... Hombre, yo creo que es fundamental. ¿Verdad? Tenim molta sort. Així que elements com el Pedrito contribueixen a que hi hagi bon rotllo a la parada. Sobretot perquè som humans, imagino que no tots veniu cada dia amb una bona actitud. Bueno, actitud sempre sí, però amb una bona... Sí, clar, tenim millors dies i pitjors, com tothom. Sí. Hi ha taxistes rics? Algú de vosaltres és ric? Havia. Sí? Havia. És a dir, es pot arribar a ser, i ara va una mica en sèrio la pregunta, que jo l'havia fet de broma, però es pot arribar... ¿Es guanya tants diners amb el taxi? Es muy difícil. Ahora es muy difícil. Ahora es para ir viviendo. No es para tirar cohetes. No. Sí.
De hecho, hablábamos tú y yo hace unos meses, cuando la pandemia, recuerdo cuando grabábamos y hablábamos de hacer esta quizá entrevista, y me decías, necesitamos, hacía tiempo, evidentemente, necesitamos que vuelva a abrir el aeropuerto, que vuelvan a venir los turistas, porque los taxistas necesitamos el turismo, ¿verdad? Claro, y más en esta zona. Y más, a lo mejor Barcelona quizás no Claro. lo note tanto. Pero, por ejemplo, aquí es como el comer. Lo necesitas, pero ya. Oiga, ¿por qué ha quitado esa música tan alegre? Señora, mi hijo falleció hace pocos días. Y todavía estoy triste. ¿Quiere zapatillas de marca, como nuevas? Un amigo de confianza me las trae del cementerio. ¿Del cementerio? Claro, los muertos no necesitan zapatos. Por el día soy cura y por la noche taxista. ¿Y la iglesia lo permite? Bueno, la Biblia no lo prohíbe. No había taxis, entonces. I una última pregunta, parlant d'això de la generositat de la gent o de la butxaca, perquè en el fons és una feina i és la vostra feina. La gent és més o menys generosa en aquests moments respecte a propines? Potser es nota una mica, però sí, continua donant propines. Sí, malgrat la crisi, malgrat tot el que ve, la gent... Sí, sobretot el turisme que ve de fora. El senyor que viu aquí i que t'agafa cada dia, no, perquè aquest senyor és un... A veure... És un usuari habitual i per ell no és... Sí, i la veritat és que no li va gaire bé, no? Però el turisme, el que ve aquí de vacances, normalment, doncs sí, és habitual. Va en relació a la cultura de cada país. Doncs jo us agraeixo. Ara passarem a l'últim vídeo, que és una de les persones... Hem vist la taxista de Platja d'Aro, hem vist el Pedrito, que és el més veterà dels taxistes, i també veurem una de les persones més joves, en aquest cas, que és l'Alejandro, no? Com és l'Alejandro? Un dels bons companys? El Forni. Sí. Què heu de dir, eh? Sí. No te diré el contrari. Jo considero que tots són bons. No te diré res. Ara veurem el seu vídeo com a comiat del programa. Jo us vull agrair, Juan Roberto, Valerio, que hàgiu vingut al plató de televisió Costa Brava. Mira, si més no, a parlar una mica de la vostra professió i sobretot de la vostra entrega, en aquest cas, a un municipi com a Platja d'Aro. No, nosaltres encantats que ens doneu aquesta oportunitat de poder-nos potser... Aquí estamos para lo que necesitéis. Sí, senyors, sempre ens trobaran per arribar a destí. Vindré un dia a dir-vos, siga ese cotxe i a veure què passarà. Doncs amb l'Alejandro Fornides, que es diu el company d'ells, i aquest vídeo de presentació, nosaltres també diem adeu al MAC TV. Gràcies, com sempre, per estar a l'altre costat del televisor i fins al proper programa.